Els ajuntaments es nodrixen de les taxes que paguen els veïns de cada localitat per a recaptar fons amb els que manteni l'operativa a l'administració local. Això suposa que una gran part dels tributs municipals són totalment gestionats pels consistoris i la deriva que prenguen depèn majoritàriament de la capacitat recaptadora i de la despesa que haig d'afrontar aquesta administració. Els ajuntaments tenen potestat també per a crear nous impostos amb els que sufragar les seues despeses, més encara amb l'obligació d'eliminar deute imposada des de Madrid. A la ciutat d'Alcoi, segons defèn l'equip de govern, la situació monetària ha millorat molt durant les dues darreres legislatures, fins al punt que Alcoi és una de les ciutats espanyoles amb menor índex de deute. Un fet que ha permès que l'equip que encapçala Toni Francesc pugui reduir la pressió fiscal als alcoians en un 1% en l'impost de béns immobles, però, a més, el consistori al Collà ja s'ha marcat una altra meta en aquesta legislatura, que consisteix en reduir aquesta taxa durant els tres anys que queden de la mateixa per a que en 2019 es quedi en l'1%. Ara mateix, la càrrega fiscal és de l'1,03%. És el segon any que rebaixem el l'IBI a la, a la ciutat d'Alcoi i en aquests moments es quedarà per al 2017 tenen 1,02 i això vol dir que aquest esforç fiscal que estaven fent els alcoholians i alcoholianes ve reduint-se. Hem estat reduint-ho durant la legislatura, però eh, s'aplicava a aquelles famílies amb eh, menors rentes, amb majors dificultats, amb que tenien ingressos més baixos. Hem aplicat reduccions tant en l'IBI com en la brossa, com en l'àubia, com en moltes taxes i impostos municipals. I aquest és el segon any que apliquem ja una rebaixada general a tots els ciutadans. Són tots els ciutadans d'Alcoi els que van a veure beneficiats pagant menys de la contribució. Actualment estem en el mateix nivell de l'impost de, de béns immobles que quan vam accedir al govern una situació econòmica molt complicada en aquest moment vam haver de pujar entre altres impostos l'IBI i ara mateix estem a aquest nivell de quan nosaltres vam accedir i anem a continuar baixant-lo en un 1% anual perquè a al final de la legislatura, que és el compromís que vam assumir, es queden en el 1% a banda de la rebaixa de l'IBI, que encara ha de passar per comissions informatives, l'Ajuntament del COI també ha proposat millores en quant a la pressió fiscal per a nous emprenedors i aturats de llarga duració. El centre històric també podria rebre una mesura recaptatòria en forma de ceps per als vehicles mal aparcats, fet per al que es crearà una nova taxa. D'altra banda, els veïns que duen a terme millores estructurals o visuals a les seues llars hauran de pagar menys impostos, igual que els comerciants del barri. La situació econòmica de l'Ajuntament, encara que continua sent ajustada, va millorant any rere any i això permetre a l'Ajuntament cada vegada fer més coses, cada vegada fer més inversions, cada vegada millorar la ciutat i els serveis que es presten a la ciutadania i també allotjar la càrrega fiscal que tenen els alcoyans i les alcoyanes. La taxa d'aparcament, les multes de la grua no va modificar-se, el que sí que es planteja per a que vore la seva, les possibilitats que té canviar el sistema en compte de que la grua s'enduga a un vehicle al retén, que s'instal·len com a altres ciutats eh, aquests ceps que immobilitzen el vehicle. Eh, pensem que també en aquesta fórmula es millora, Pues en el moment en què algú eh, cometa alguna sanció, pues, dins d'aquesta sanció és pues, eh, eh, millorar el servei que es presta al ciutadà perquè no ha de desplaçar-se i pot recuperar el seu vehicle d'una forma eh, més ràpida i més, i més còmoda en el moment que satisfà la sanció que se li ha imposat. Aquestes mesures seran votades al plenari municipal del proper 31 d'octubre, pel que l'equip de govern busca el suport de les forces polítiques, algunes de les quals han col·laborat amb aquest tipus de propostes.